Bé, anem a veure com col·locar automàticament una finestra a un costat i una altra a l'altre, que això resulta molt útil sobretot si es treballa amb dos documents al mateix temps. S'obre el document número 1, s'agafa de la barra de títol, s'arrastra fins a l'extrem dret, fins que apareix el quadre este taronja transparent, es solta i es col·loca. Es fa tot automàticament, no cal redimensionar la finestra ni res d'això. Ara s'obri el segon document, s'arrastra cap a l'esquerra fins que apareix el quadre taronja, es solta i ja està completament col·locat. I així és com es poden tindre dos finestres al mateix temps per a treballar amb dos documents.